se m'ha confinat a la punta dels dits. I el cant és ara només cal·ligrafia. Majúscules per a odes al futur. Negreta per a cors sublims dels que t'encisen la nineta i et calquen la il·lusió al timpà. I cursiva per a modulacions de converses amanyagades en l'encanteri d'una nit blanca vora el mar. La veu se m'ha confinat a la punta dels dits. I el cant és sols un poema. Un poema que no rima. Que no és consonant, ni assonant, ni dissonant, ni distorsionant. Un poema que no rima perquè surt en pes pel xiu-xiueig que exhala la meva gola a cada esbufec de vida. Un poema amb la mètrica lligada al ritme del dia a dia, que conforma la seva estructura a base de canvi i s'atorga significat amb vocals sense fronteres. Un poema que no vol ser doblegat, ni encasellat, ni etiquetat, ni empresonat. Un poema que no rima perquè se sap de vers lliure. Oh!